I bé, això és un recital de poesia, una presentació d'un llibre, i la primera persona que recitarà un poema és el Frederic Pérez, àlies Frelices. Us llegiré dos poemes, un va sobre la inspiració i un altre d'un fet que passa cada 4 anys. El primer vers es diu Vers per vers. Prou de versos perversos que es nodreixen de la llum dins de la foscúria. Innocència violada per gestos que hem de suportar generacions rere generacions per poder respirar aire net. Bombolles entabanades a la brutícia ignorant. Corren llamps, fossos, sota l'aire de la memòria. Peixos prims i tristos de rutines diàries a les nits. El teu cau preservat amb l'espès roure hermètic que deixa entrar el suau aire humit dels teus dits en papers rebregats, escrivint poemes emboirats. Lletres que no deixen veure les entranyes nues dels poemes verges. Mirades vampires s'empassen la felicitat d'imaginar sense copyrights ni esgai. Els títols tolerats pel poder, tatuats en el cervell perduts, sota el no-res del ser difós, no pas ajuden els proscrits amants dels llibres de poesia total. Qualsevol bombolla que suri per sobre de la pau serà esclafada per un peu gris corporatiu a sobre. I una vegada morta i submissa serà la sang bruta dels llibres permesos pels intel·lectuals a seguir, sota l'ombra fètida del poder com model juvenil. El vers per vers no és gens lluent. No és de qui diu ser transparent. La sang negra no serveix de res. Els versos destruïts són la inspiració dels llibres premiats amb adomies. L'amor sodomitza per interès els secrets foscos i prostituïts. Són plens d'ignorància a l'ombra de mentides que xiulen vergonya. Aviam, jo llegiré aquest poema. És el número 5 dels 8 que publico. I diu així. Aquells que hagueu patit fam, set i fred, o hagueu estat víctimes de la injúria, la maledicència o l'escarni, i la vida per a vosaltres hagi estat més que un camí sense entrebancs, un sender tortuós, no tingueu por, que després de la mort trobareu la justa recompensa en la bondat infinita del Déu creador del cel i de la terra, asseguts per fi a la seva dreta. Per contra, a la seva esquerra, l'anomenada sinistra, purgaran els seus pecats rics sense escrúpols i tirans, l'opressor i el dèspota. Totes eren, en definitiva, nascut de dona, el que els diners va convertir en diable. Però què dic? Que m'he tornat boig. Serà possible que contempli tan sols per un moment el que dic o escric. Juro no barrejar mai més antiinflamatoris i vi per potenciar els seus efectes terapèutics. Beneït sigui el múscul inflat i adolorit davant resultat tan esperpèntic. La barreja, ja ho veieu, castiga el cervell amb aquesta mena de diarrees. Doncs seguim, tenim el Guillem, gran trompetista. Com vulguis, Guillem, fem una introducció amb força. Com m'agraden les trompetes, tu. L'Adriana Barba, que vingui cap aquí, sisplau. Jo us llegiré un petit relat que encara està una miqueta encara viva perquè és de fa molt poquet. I hi ha alguns relats, algun poema, que és la primera vegada que en faig algun, però com que la meva manera natural d'expressar-me és més de relats que de poemes, he preferit començar amb un relat més que de... Doncs tu mateixa, Adriana, el micròfon és teu. Es titula La gravetat entre les pestanyes. L'esquena recta, asseguda, formava un angle de 90 graus, ni més ni menys, 90 graus de fortalesa.
Alhora, sentia que tot el pes de la gravetat sobre les seves pestanyes i s'embolicava en pensaments i consells recalentats. L'esquena recta, es deia. Allà asseguda era com una aquarel·la amenaçada per la pluja, a punt de marxar amb la primera gota d'aigua, diluïda entre el color i la transparència. Es trobava a l'arxiu de paraules buides i entre la llum tímida i elàstica d'última hora esperava formes que encara no existien. Només buscava persistir una estona més entre el silenci. Així va aconseguir que no hi haguessin ocells sobrevolant al seu cap, ni núvols negres assetjant-la, ni tampoc pomposos núvols blancs. Res damunt seu. Només transparència, silenci i aquell perfum en l'aire. Inspira, expira, es deia, i amb la primera bocanada d'aire el silenci li va aportar una de les respostes. Sempre quedarà un lloc on expandir-se, un pulmó en què respirar. I potser res era la paraula adequada, ja que sovint era la parenta negra de tot. Era una tarda de pel·lícula de Fellini. El pes de la gravetat queia sobre les seves pestanyes i es sentia tan vulnerable com una aquarel·la entre la pluja. I llavors, amb les mans fredes, l'esquena recta i sense res damunt seu que li impedís expandir-se, va clavar els ulls al sol. No hi ha res tan meu com el sol encès quan el miro. Messengers no heaven. It's easy if you try, and no hell below us. Above us on the sky, imagine all the people living for today. Imagine all the people. It's easy if you try, and no hell below us. Above us on the sky, imagine all